de Xúquer ha viscut un any més les seues festes d'agost amb intensitat, emoció i una gran participació de veïns i veïnes. El dia gran, dedicat al patró de la localitat, el Santíssim Crist de la Sang, ha posat el fermall d'or a 2 setmanes repletes d'activitats per a totes les edats. La jornada començava amb el volteig de campanes i la tradicional cercavila. La Unió Musical Poliñanense recorria els carrers recollint autoritats, festers i festeres, reines i cors d'honor per conduir-les fins a l'església en un dels moments més solemnes i esperats. Avui és el dia gran, no?, per als festers i festeres del Crist. Què significa arribar al dia d'avui per al poble de Polinyà? Per al poble de Polinyà és el dia més important de tot l'any. És el dia on celebrem el nostre patró, el Crist de la Sang, que el porten tots en el cor i és on més traguem tot el nostre fervor per al Crist. Com s'organitzen aquestes festes? Perquè veiem que sou festers i festeres, però la cercavila era més llarga, no? També teniu reines. Sí, tenim unes dames i després tenim una reina major, tenim una reina infantil i després les festes del Cristo i festes dels 3 barris, Sant Josep, el Rosari i els Àngels. Com s'organitza sent fester, no? Quin és el paper del fester en Polinyà? Com s'organitza aquesta festa? Res, nosaltres el que fem és organitzar tot el que fem el dia d'Abdonisenent, que va ser ahir, i el dia del Crist, i organitzem tot el que és el que passa al llarg del dia, fins avui que acabarem a la nit en un gran castell de focs artificials. Les festes d'agost de Polinyà, durant quant de temps s'estenen? Durant tota aquesta setmana, començaren el dissabte passat i acabaran demà la cavalcada.
Veïns i veïnes des de finestres, balcons i portals aplaudien i acompanyaven amb devoció el pas de la comitiva. Música, pólvora i emoció es combinaven per fer de la cercavila una expressió viva de tradició i identitat. Després dels festers i les festeres, era el torn de la reina infantil, Inés Porcar Domínguez, i la seva cor d'honor. Les joves compartien entre rialles els seus records més estimats de les festes. El dia d'avui és un dia en el que xiu ahí ben guapes, no? Estic veient-vos en estratges. Tenim a la Regina per ací, no? I el resto sou dames, si no m'equivoque. A veure, dim-ho-seu. La seva cor d'honor. Sí. En un dia com avui, què és el que més vos agrada d'eixir a este passacarrer? Pues anar replegant a les festeres. Anant caminant de la mà totes. Anant fer el passacarrer i després eixir a la professor. Lo mateix, la professor, molt xula. I tu com a representant infantil, bueno, hauràs viscut de manera especial, no? Sí, molt guai. Què és el que més t'agrada d'aquesta festa? Que en la processó ho disfruteu molt. La desfilada avançava entre aplaudiments fins a l'arribada de les dames i damos. 18 joves, amb l'elegància de qui sap que forma part d'una festa centenària, encapçalats per la reina major del 2025, Laura Ferrer Clara. Arriba el dia del Crist de la Sang, se tanquen d'alguna manera les festes d'agost, encara que queda el dia de demà, no? Com se viuen aquestes festes a Polinyà? Pues la veritat és que com des de ben menudes ha sigut com molt tradicional al nostre poble, arriba a aquesta edat i és com el teu somni, saps? És el teu any, entonces les vius al màxim i ja en pena ara perquè ja s'acaben. A quina edat feu esta festa? Pues a veure, era als 9 i als 18, però per el coronavirus, el Covid, se va retrasar un any les menudes i 2 anys les majors, entonces ara en 10 i en 20. Quin és el vostre paper? Sou dames, no? I també teniu regines. Quin és el vostre paper en la festa? Realment és representar al poble, però nosaltres hem intentat també fer algunes activitats per a recaudar diners i organitzar una festeta. Què és el que més vos agrada de les festes d'agost? Ara, a mi el que més m'agrada són els passacarrers, les professors, eixir en el tratge, però no sé, els altres moments com els esmorzars, la cerveseta, l'escumable també estan molt guai, saps? Però els passacarrers els vius d'una altra forma si estàs així dins. L'elecció de la Regina, en el teu cas, per exemple, com és així en Polinyà? Pues fem un ple, se presenten candidates i se fa una bolleta, sorteig. Què significa per a tu representar al poble? Pues molt guai, perquè jo quan vaig presentar i vaig sentir el meu nom, és que no esperava així, saps? Entonces va ser com, uau, saps? Molt guai. Quan acaben aquestes festes, acabes ja el teu regnat o encara te queda alguna cosa? Bueno, en Sant Sebastià, que és el patró, eixim en la professor, fem el passacarrer i la professor. I després, l'any que ve, la presentació de l'any que ve, venen a ma casa per replegar-me i ficar-li la corona a la pròxima Regina. I ara que va acostant-se, no, els últims actes, quin balanç fas d'este any? Molt positiu, molt guai, molt guai.
Esta mentira mos volem moltes. Yo no sé si es que estoy destruido algo, pero... Les festes d'enguany han estat marcades també per un sentiment compartit de superació després de la dana del passat mes d'octubre. Com viviu aquestes festes en un any que és l'any de la recuperació? Sí, l'any les començarem molt mal. L'any les començarem, nosaltres farem festes en agost, en octubre dana, i res, les començarem patint i això, i més per als pobles del voltant. Al final, aquestes festes estan dedicades a la gent que ha faltat durant aquest any. I en el mateix poble de nosaltres, vull dir, tenim també molts afectats i això. Però en fi, les dediquem a ells, sí, a tots els damnificats de la dana, sí. També el nostre Santíssim Crist de la Sang, en la seva expressió serena, ens revela el rostre d'un Déu que ens veure la bellesa de l'amor que salva, la grandesa del sacrifici que redimix i l'esperança que no defrauda. El dia dels jubilats i pensionistes i la cavalcada de fi de festes han posat el punt i final a un cicle que any rere any continua viu gràcies a l'esforç de tot un poble.
L'Ajuntament, els Festes del Crist i les Festeres dels barris han volgut agrair la col·laboració de totes les persones, col·lectius, empreses i entitats que fan possible que Polinyà de Xúquer mantinga amb orgull la seva essència festiva.